Amb els pressupostos participatius, l'Ajuntament de Palau-solità i Plegamans destina 120.000 euros perquè els veïns i veïnes del municipi escullin els projectes d'inversió que consideren més importants pel municipi. Aquest procés compta amb una comissió mixta de seguiment integrada per ciutadania i personal tècnic que vetlla pel bon funcionament del procés. Aquesta és la tercera edició dels pressupostos participatius, que s'han basat en dos grans àmbits: transició ecològica i educació. En una primera fase es recullen les propostes realitzades per la ciutadania. Posteriorment, les propostes que compleixen els requisits passen al Fòrum de Priorització Ciutadana, on els veïns i veïnes que hi assisteixen escullen les 20 propostes que passen a la fase de votació, 10 de cada àmbit. Podeu votar totes les persones empadronades al municipi majors de 16 anys, a través del web tutries.palauplegamans.cat o presencialment a través de les urnes habilitades en els diferents espais municipals i esdeveniments de la vila. Anima't i vota, escull el millor pel teu poble.